Iniciem la sessió plenària extraordinària del 14 de juny de 2023, siguent les 7:16, a la sala de plens, per part del grup municipal d'Esquerra Republicana, jo mateix, Albert Blai Basolí, Anna Bassas i Jaume Andreu, senyor Jordi Armengol i Pastor i senyora Anna Rodon i Borràs. Per part del grup municipal d'Agrupació de Veïns de Sant Cebrià, la senyora Cristina Romero Martínez i el senyor Javier Mayo Martínez. Per part del grup municipal de Junts per Catalunya, el senyor Jordi Marquenyo i Besols, i excusem l'assistència de la regidora senyora Isabel Pico i Torrillas per motius personals. Per part del grup municipal Candidatura Unitat de la Popular, la CUP, el senyor Javier Agulló Mateos. Per part del grup municipal Sant Cebrià Suma, la senyora Sònia Escafa i Álvarez. I per part del grup municipal del PSC, la senyora Mònica Garcia i Ruiz. Tenim un únic punt de l'ordre del dia, que són aprovació de les actes de la sessió anterior. En aquest cas tenim 3 actes. Hi ha l'acte del ple ordinari del 26 de gener de 2023, l'acte del ple ordinari del 30 de març de 2023 i l'acte del ple ordinari del 25 de maig de 2023. Anem per ordre, doncs. Pel que fa a la primera acta del ple ordinari del 26 de gener de 2023, si hi ha algú que tingui alguna cosa a dir? Sí. Doncs, espera't. Cristina, endavant. Vale. Sí, nosaltres no estem d'acord amb el que s'ha transcrit, perquè no és el que va passar ni molt menys. Que consti per endavant que estic empenedida del meu comportament i de les meves paraules, que no, de fet ja ho vaig fer per escrit, no hagués tingut que arribar a tant, però realment aquesta acta que heu fet, si us escolteu la gravació del mateix dia, veureu que és un acte una mica, no sé, una mica escrita de part. Jo no vaig començar a dir poca vergonya a ningú, sinó que em van dir 3 vegades mentidera, més una quarta al senyor Armengol. Això no està reflexat a cap lloc, i quan després d'haver sentit 3 vegades mentidera i que realment no em deixaven exposar i de negar-me unes reunions que evidentment sí que han estat, va ser quan els hi vaig dir que no tenien poca vergonya, que ja dic que me n'arrepenteixo de les paraules perquè no eren les adequades, hagués tingut que utilitzar unes altres, però és el que em va sortir en aquell moment, me n'empenedeixo, però això es va ser així, les reunions van existir i aquesta acta no reflexa el que es va dir en aquell moment. Llavors m'agradaria que la reviséssiu i si és que es té que transcriure-ho tal com va passar, no d'aquesta manera, que no és la manera que va passar. I si escolteu el ple veureu que el que estic dient és real. És dir, jo quan vaig insultar entre cometes va ser quan ja estava cansada d'escoltar que m'estaven dient mentidera, mentidera, mentidera tota l'estona. I res més a dir. Hi ha algú que tingui alguna cosa més a dir d'aquest acte? Doncs bé, jo, Cristina, per terminis, aquest acte s'aprovarà avui. Entenc que la persona que ha transcrit això, que és la que ho fa sempre, ha transcrit el que ha escoltat a la gravació. Per tant, l'únic que et puc dir és que si no hi estàs d'acord que hi votis en contra. Jo l'únic que demano a la secretària és que el que acabo de dir que consti en acta i torno a dir que qualsevol persona que escolti aquell moment del ple veurà que la transcripció no és la correcta. Gràcies. Obriríem torn de debat, tota la intervenció de l'agrupació. Mònica Garcia, del PSC. Bé, jo res a dir. Nosaltres hem vist l'acte però no hem entrat en el detall, només el que eren els vots a favor o en contra, i no dic res perquè no entraré ni en una cosa ni en una altra. Sònia Escafa, de Sant Cebrià Suma. Jo no vaig assistir en aquesta comissió, per tant no tinc res a dir. Comissió, no ple. Ja s'ha entès. Perdó, en el ple aquest no vaig assistir. No m'abstindré. Javi Agulló, de la CUP. Res a comentar. Jordi Marquenyo, de Junts per Catalunya. Res a comentar. Cristina Romero, si hi ha alguna més a afegir, de l'agrupació de veïns de Sant Cebrià. Res més, gràcies.
Anna Rodon, d'Esquerra Republicana. Res a comentar. Torn de votacions. Mònica Garcia, del PSC. Abstenció. Sònia Escafa, de Sant Cebrià Suma. Abstenció. Javi Agulló, de la CUP. A favor. Jordi Marquenyo, de Junts per Catalunya. A favor. Cristina Romero, de l'Agrupació de Veïns de Sant Cebrià. En contra. Anna Rodon, d'Esquerra Republicana. A favor. Molt bé, passaríem a la segona acta, que en aquest cas és la que fa referència al ple ordinari del 30 de març de 2023. Si hi ha algú que tingui alguna cosa a remarcar a dir d'aquest acte. Obriríem torn de debat. Mònica Garcia, del PSC. Res a dir. Sònia Escafa, de Sant Cebrià Suma. Res a dir. Javi Agulló, de la CUP. Res a comentar. Junts per Catalunya. Res a comentar. Cristina Romero, de l'Agrupació de Veïns de Sant Cebrià. Res a dir. Anna Rodon, d'Esquerra Republicana. Res a dir. Votem, doncs, Mònica Garcia, del PSC. A favor. Sònia Escafa, de Sant Cebrià Suma. A favor. Javi Agulló, de la CUP. A favor. Jordi Marquenyo, de Junts per Catalunya. A favor. Cristina Romero, Agrupació de Veïns de Sant Cebrià. A favor. Anna Rodon, d'Esquerra Republicana. A favor. I l'última és l'acta del ple ordinari del 25 de maig de 2023. És la primera acta ja amb el sistema de videoactes instal·lat i en funcionament. Val? Algú té alguna cosa a dir d'aquest acte? Us recomano que mireu el correu que us ha passat la Sara Mateo, vale? On podeu veure, fins i tot fa estadístiques al programa, podeu veure totes les imatges, podeu veure les intervencions de cada un clicant-les, vale? És realment molt interessant. Sí, jo sí que tinc que dir, a l'acte em sembla perfecte, és a dir, no hi ha res a dir en quant al contingut, però sí que és veritat que pels regidors és molta més feina el supervisar aquest acte, perquè tens que anar mirant punt a punt, què es va fer, què no es va fer, i la veritat és que jo el que sí que he notat és que si abans la gent més o menys ho subratllaves i en un quart d'hora ho tenies fet, vaig estar 2 hores per revisar l'acte. Però sí, va molt bé, però pels regidors és una feina afegida. Sí que és veritat que administrativament suposo que a vosaltres us alleugera, però a nosaltres no. Bé, doncs gràcies, Cristina. Torn de debat. Mònica Garcia, del PSC. Res a dir. Sònia Escafa, de Sant Cebrià Suma. Res a dir. Javi Agulló, de la CUP. Res a comentar. Jordi Marquenyo, de Junts per Catalunya. Res a comentar. Cristina Romero, de l'Agrupació de Veïns de Sant Cebrià. Res a dir. Anna Rodon, d'Esquerra Republicana. Res a dir. Votacions. Mònica Garcia, del PSC. A favor. Sònia Escafa, de Sant Cebrià Suma. A favor. Javi Agulló, de la CUP. A favor. Jordi Marquenyo, de Junts per Catalunya. A favor. M'haureu de donar temps a que pari el micròfon, perquè aneu molt ràpid, i si no les càmeres no vaig com un boig apretant el botó, i si no les càmeres no... Que només surto jo. Clar, jo Cristina Romero, l'Agrupació de Veïns de Sant Cebrià. A favor. Anna Rodon, d'Esquerra Republicana. A favor. Moltes gràcies. Doncs ja amb aquest punt aprovat, doncs ja hauríem acabat el ple. Reiterar en aquest cas l'agraïment per aquests anys, que ja ho van fer l'últim cop, però també toca a la Sònia Escafa, per aquests 4 anys al capdavant de l'alcaldia, aquests 4 anys també com a regidora d'oposició, i també reconèixer tot això de la feina feta dedicada a Sant Cebrià. Moltes gràcies. Javi, sí. En l'últim ple no ho vam fer perquè pensàvem que fer-ho en aquest ple. Des de la CUP volem agrair la feina feta tant per la Sònia com per la Mònica i per la Isa, ja l'hem dit personalment, i agrair la dedicació que ha tingut al municipi, malgrat les nostres discrepàncies. Heu fet bona feina. Gràcies. Bàsicament, com vaig dir, m'emporto una experiència inolvidable en tots els sentits i que de tot s'aprèn, i sens dubte un aprenentatge intensiu, però que per una altra banda inclús aconsello a tothom, perquè realment entres amb uns coneixements i uns punts de vista i surts i t'emportes
ho entens tot millor, saps com funciona l'administració pública i pots arribar a entendre millor com es gestiona i després inclús valorar millor la gestió que pugui fer un govern o un altre i votar en conseqüència, perquè s'aprèn molt. I res, gràcies a tots per aquests anys compartits d'una manera o d'una altra i fins una altra, qui sap, potser més endavant, quan em jubili, em torna a venir la vena. De moment no, Gràcies. Bueno, a mi també m'agradaria donar les gràcies, molt agraïda a tothom, a l'Ajuntament. Bueno, han sigut molts anys. Jo soc regidora de 2007. Mira, creia que no m'anava a emocionar, doncs veig que al final sí. Han sigut molts anys i he après moltíssim i estic superagraïda. I és això, jo recomano a tothom que passi per aquí per saber el que es treballa aquí i el que estimes al poble. O sigui, treballes al final pel poble, t'oblides una mica de les sigles i el que vols és fer coses pel poble. I res, que us desitjo que treballeu molt i per qualsevol cosa que estem aquí al poble. Gràcies. Evidentment, anàvem també a reiterar l'agraïment, t'he donat la paraula, però fantàstic, Fantàstic. Un era el punt de la Sònia i, evidentment, a la Mònica, sobretot tots aquests anys, ja ho has dit, ho acabes de recalcar, i desitjar-te tota la sort del món pels projectes futurs i el que vingui. I sabem que Sant Cebrià sempre et tindrà, d'una manera o d'una altra. I el mateix, sobretot el mateix, que avui no hi és i no ens pot acompanyar, ja li hem reiterat i li hem dit i li reiterarem, a la regidora Isabel Pico també per aquests 4 anys, per tota la feina que ha dut a terme i que també és una persona que també estarà vinculada a Sant Cebrià també d'una manera i d'una altra. I a tots els altres... Javi? Que es facin extensius a l'Anna Bassas, disculpa, Anna, que els agraïments extensius a l'Anna. Moltes gràcies. Correctíssims. A l'Anna, que també li vam felicitar i li vam comentar l'altre dia. Sí. Tots ho hem deixat palès i res, celebrar-ho i agrair-ho a tothom els anys que pugui haver dedicat aquí, qui més, qui menys. I res més, a tots i a totes les altres, moltes gràcies per aquests 4 anys i els que continuarem doncs seguirem i els que no també seguireu des d'una altra banda. Moltes gràcies a tots.